Aleshores, s'ha intensificat el pols entre Carles Puigdemont i el govern espanyol per la investidura a la presidència de la Generalitat. El Ministeri d'Afers Exteriors va impedir ahir que el president del Parlament i el líder de Junts per Catalunya es reunissin a la delegació de la Generalitat a Brussel·les, mentre que Mariano Rajoy va reiterar que hi haurà recurs al Tribunal Constitucional en cas que la mesa decideixi autoritzar una investidura a distància. Mentrestant, Carles Puigdemont es va refermant que vol ser el candidat a la presidència i reclama a l'executiu espanyol que el permeti tornar a Catalunya. Avui en parlem amb qui és precisament el delegat del govern espanyol a Catalunya, Enric Milló. Bon dia i benvingut. Moltes gràcies, bon dia. De qui va ser concretament la decisió ahir d'impedir l'entrada dels diputats a aquesta delegació de la Generalitat a Brussel·les? Del màxim responsable polític d'aquesta oficina. Aquesta oficina té un responsable polític que, en aplicació de l'article 155, que en aquests moments encara està vigent, és el ministre d'Exteriors. Aquesta idea d'utilitzar l'oficina com a seu per a una reunió del president del Parlament amb persones que estan fugides de la justícia espanyola és una decisió que es va prendre sense l'autorització del ministre d'Exteriors, que és el responsable polític en aquests moments del funcionament de l'oficina del govern de la Generalitat a Brussel·les. Creu, per tant, que buscaven una imatge ja en convocar la reunió en aquest lloc? Es va comunicar a darrera hora de la nit, no estava consultat, i el ministre, quan va tenir coneixement de quin és l'ús que se li volia donar a les instal·lacions de l'oficina del govern de la Generalitat a Brussel·les, que té unes competències i que té unes funcions, que no són precisament fer reunions amb persones que estan fugides de la justícia espanyola, doncs quan se'n va entrar va dir que no era oportú fer aquest tipus de reunions en aquella seu, la seu oficial de la Generalitat, que la fessin en un altre lloc, i aquest va ser el motiu. Crec que és molt normal i comprensible que així sigui. A vostè li consta si avui obrirà aquesta delegació? No em consta, però crec que no hi ha cap motiu per mantenir-la tancada indefinidament, perquè quan es va decidir tancar determinades oficines de la Generalitat en l'exterior, que s'estaven utilitzant per finalitats diferents al que han estat concebudes, doncs es va decidir precisament deixar oberta la de la Generalitat a Brussel·les, perquè té unes funcions molt concretes de representació davant de les institucions europees, i perquè altres comunitats autònomes tenen el mateix tipus d'oficina i fan la mateixa funció, no? I per això es va deixar oberta. Crec que el tema d'ahir és un tema conjuntural, degut a que el destí que se li volia donar a aquelles oficines no era el que correspon per la seva finalitat. La reunió, com vostè diu, es va acabar fent en una altra oficina, a les dependències de l'Aliança Lliure Europea, una agrupació de diversos partits, entre els quals hi ha Esquerra Republicana. Més enllà que es fes en un lloc o en un altre, què n'extreu vostè d'aquesta reunió? Li sembla bé que Roger Torrent anés ahir a Brussel·les? No em sembla bé ni malament. Jo crec que la seva obligació és parlar amb els grups parlamentaris i amb els grups polítics que van presentar aquestes eleccions, i per tant entenc que forma part de les seves obligacions parlar també amb el candidat que anava de número 1 en aquesta candidatura de Junts per Catalunya. Altra cosa si s'havia fet en un lloc o en un altre. Jo no hi entraré, però sí que li vull dir una cosa. Jo comparteixo, hi ha una coincidència plena entre una afirmació que fa el president Torrent i una que estic fent jo fa dies. I vaig tenir ocasió de personalment saludar-lo, el president Torrent, i donar-li l'enhorabona per la seva elecció com a president del Parlament de Catalunya. Dilluns van coincidir en un estudi de televisió. I vam tenir allà unes paraules, això em va permetre felicitar-lo personalment, donar l'enhorabona, com dic, no? I ell va dir una cosa, diu poder un llenguatge diferent que jo, però estem dient el mateix. En aquests moments, la prioritat número 1 és restablir absolutament la normalitat de funcionament de les institucions de l'autogovern de Catalunya. I la primera passa que s'havia de donar ja s'ha donat, que és la Constitució del Parlament de Catalunya. En aquests moments tenim una cosa que és nova, que és la vigència de les mesures del 155 amb un Parlament ja constituït en plenes funcions. Això és nou, això els darrers mesos no ho hem tingut, i és conseqüència d'haver convocat unes eleccions que tenen com a objectiu restaurar les institucions de l'autogovern. Aquest és l'objectiu, per això el president Rajoy les va convocar. Quin és el segon pas? I és l'objectiu ara, tenir un govern, perquè en el moment que es constitueix el govern, automàticament la vigència de l'article 155 decau. Un govern legalment constituït, amb un president legalment escollit, etc. I aquesta és la finalitat que compartim, perquè algú es pensa que això de l'article 155 es fa per vocació. No, això es fa per obligació. És una mesura excepcional. Per tant, quan abans s'acabi, millor. Ara, s'ha de fer tot legalment. S'ha de fer tot d'acord amb la llei, perquè aquesta és la clau, no? És a dir, la llei és la base de la democràcia. Diu que coincideix amb Torrent, també, segons com coincideix amb Puigdemont, que també vol això, un govern, i que es deixi d'aplicar el 155. En la teoria, sí. En la teoria, sí. L'esperit
ells ho diuen diferent, no? Perquè treure les grapes del 155, foragitar-lo... No. Sí, les mesures del 155 es prenen precisament per això, per restaurar l'ordre, per defensar els drets i llibertats de les persones i protegir l'autogovern. Ara, com s'ha de fer? D'acord amb la llei. Aquesta és l'única peça que aquí a vegades trontolla, no? Per tant, escolti, hi ha unes forces polítiques que han estat democràticament escollides, respectades absolutament, i ara s'han de posar d'acord. Ara, quina és la persona que han d'escollir com a president i quines són les persones que han de formar part del govern, s'ha de fer d'acord amb la legalitat democràtica vigent. Aquesta és la qüestió, aquesta és la pedra, no? Que l'ajusta bé. En això, perquè ahir Roger Torrent mantenia la proposta de Carles Puigdemont, però una puntualització. El 155 es deixa d'aplicar en quin moment? Quan hi ha una votació al Parlament o quan el rei signa? Quan està plenament constituït i legalment vigent. Quan hi ha un govern amb totes les conselleries... Tot el procés és primer elecció del president, i per tant això s'ha fet també d'acord amb la llei. Després el president nomena un govern, pren possessió aquest govern davant del president, i quan hi ha l'elecció del president hi ha la signatura del rei. És tot un conjunt de fets, d'actes legals que donen lloc a la constitució plena d'un nou govern. En aquell moment hem restaurat totalment les institucions, que era l'objectiu de l'article 155, que ningú s'equivoqui, aquest era l'objectiu autèntic, d'acord amb la legalitat democràtica vigent. I a partir d'aquell moment ja ens posem a treballar, ens posem a dialogar, restaurem les relacions entre el govern de la Generalitat i el govern espanyol, que la Generalitat va trencar unilateralment, i per tant ens posem a treballar al servei de la ciutadania, que és el que volem i el que tothom crec que espera de nosaltres. Aquest escenari és incompatible amb Carles Puigdemont com a president de la Generalitat? Bé, aquí hi ha una dificultat. Torni o no torni? Hi ha una dificultat que és evident, no? I que negar-la és negar l'evidència. I això no és un caprici meu ni una voluntat del govern, estrictament. El senyor Carles Puigdemont, en el seu moment, quan era president de la Generalitat, va decidir emprendre determinades actuacions que estaven fora del marc legal democràtic vigent. I tot això, evidentment, en un estat de dret té conseqüències. Llavors, en aquests moments té, per un costat, una situació política d'haver encapçalat una candidatura que té un nombre de diputats, que no és la candidatura guanyadora, perquè la guanyadora és la de Ciutadans, però que pot fer una majoria amb altres grups. Altra cosa és si la persona que ha de ser investida ha de ser una persona que té assumptes pendents amb la justícia de molta gravetat, i això, per tant, pot no facilitar el normal funcionament de les coses, o és millor buscar un altre tipus de persona. En fi, això que dic a algú pot semblar esgarrifós, però només cal recordar que el 2015, les eleccions del 2015, tothom tenia clar que el candidat a president era el senyor Artur Mas, i després, finalment, el president va ser el Carles Puigdemont, que no era candidat a president. Anava de número 3, em sembla, a la candidatura de Girona. 4, em sembla, sí. O 4. Ningú l'havia votat com a candidat a la presidència de la Generalitat, no? I, en canvi, va ser president, en principi per 18 mesos, ara vol tornar-ho a ser, però llavors era per 18 mesos. Per tant, va haver-hi un canvi en funció de les circumstàncies. Això es podria prohibir també aquesta vegada. Però en qualsevol cas això ho haurà de decidir el Parlament. El que és imprescindible, i aquí és l'única cosa que el govern espanyol ha de garantir, és que tot es faci d'acord amb la llei. Si tot es fa d'acord amb la llei, doncs no hi ha cap problema, perquè el Parlament ha de decidir. Ara, si no, aleshores, clar, l'obligació del govern espanyol és aquesta, no? És garantir que no es faci res fora de la llei. Ahir Carles Puigdemont, des de Brussel·les, es dirigia a les institucions espanyoles en aquestes paraules. La investidura ideal, la investidura presencial. És una investidura, a més, que és la que voldríem tots. I crec que hauria d'haver-hi condicions perquè es produís això. En tot cas, voluntat política nostra, absoluta. Però hi ha altres camins, lògicament. Nosaltres no en descartem cap. Per tant, que ningú descarti que el ple del Parlament es pugui celebrar en les condicions òptimes, que és que puguem estar tots presents en allà discutint el que els ciutadans de Catalunya han votat. I està d'acord? La investidura ideal és la presencial. Clar. És la que compliria amb la llei i amb el reglament. Això és l'ABC, això. És l'ABC. Quin és el problema? Que el senyor Puigdemont, ell va decidir prendre unes accions de les quals n'ha de rendir comptes davant de la justícia. La justícia espanyola el va citar a declarar, a prendre testimoni d'ell, com a investigat sobre acusacions molt greus, de malversació de fons, de desobediència a la justícia, de sedició, de rebel·lió, etc. Ell s'ha de defensar d'aquestes acusacions, perquè ell considera que tot això no té sentit, no? Doncs ell s'ha d'anar a defensar-se.
Clar, té una feina molt important amb això, no? Aleshores, ell normalment ja hauria d'estar aquí. Ell és un ciutadà espanyol, hauria d'estar aquí, hauria d'estar rendint comptes davant de la justícia, donant explicacions, defensant-se de les acusacions que li fa la Fiscalia, i en lloc de fer això, decideix estar-se fora, no venir, no? Si bé té un assumpte pendent que és aquest, que l'ha de resoldre. I clar, això és difícilment compatible amb la seva voluntat de continuar fent de president de la Generalitat. I segurament això també xoca una mica amb aquella voluntat del president Torrent de que quan abans hi hagi un govern millor que funcioni des del dia número 1 amb total normalitat i agilitat per atendre decididament les necessitats i donar per acabada la vigència de l'article 155. Jo crec que són dues qüestions que es contradiuen una amb l'altra i això és el que està generant aquesta dificultat, no hi ha res més que això. Carles Puigdemont manté la incògnita de si tornarà o no per aquesta sessió d'investidura, que avui sabrem si és dimarts o dimecres de la setmana vinent. En cas que proposi la investidura a distància, què faran per impedir-ho? No, la investidura a distància ja ha quedat clar que no es pot fer, això no està permès per al reglament del Parlament de Catalunya i, per tant, i a més, els lletrats... Sap que hi ha una mesa que pot, ja ha dit Roger Torrent, que se'n pot fer una interpretació política de l'informe jurídic dels lletrats que no és vinculant. Sí, però això no és cap novetat. Això durant tota la legislatura anterior ja ha passat. Els lletrats feien informes jurídics que la mesa del Parlament no en feia cas. Després hi havia impugnacions i sentències del tribunal que evidentment, després no s'han complert i, per tant, aquí hi ha la desobediència. El primer delicte del qual s'acusa a membres de la mesa i a membres del govern és la desobediència. Quan els jutges i els tribunals diuen una cosa i es decideix fer el contrari, doncs aleshores passa el que passa, no? Per tant, això obriria la porta a nous delictes de desobediència contra Roger Torrent? El que no pot ser és que el Parlament tingui uns lletrats, que els lletrats són, perquè tothom que ens escolta ho entengui, són persones professionals del dret, advocats, que s'han preparat per unes oposicions, que han fet uns exàmens, que han passat unes proves i que estan en el Parlament de Catalunya per fer la seva feina, que és decidir què vol dir cada cosa, com s'interpreta, informar, assessorar. Assessorar. He dit decidir? No, és assessorar. Molt bé. Ara, qui t'està assessorant és qui coneix la matèria jurídica, no? Aleshores, la mesa políticament pot decidir incomplir, desobeir. Molt bé, però això té conseqüències després. Si finalment hi ha un jutge que li dona la raó als lletrats i no el polític que ha decidit canviar la interpretació. Aleshores, en aquests moments, la nostra versió, la nostra posició, és que una investidura a distància, telemàtica, online, com vulguis dir-li, per Skype, no té sentit, no té lloc. S'ha de produir un debat amb tota regla i, per tant, si s'anés per aquesta via, si la mesa prengués aquesta decisió, òbviament el govern hauria d'impugnar aquesta decisió, perquè és la seva obligació, ha de garantir el compliment de la legalitat i dels reglaments, en aquest cas del Parlament de Catalunya. Vostè pot assegurar que Carles Puigdemont no tornarà a ser president de la Generalitat? Amb aquestes asseveracions, clar, com que no depèn estrictament de mi, doncs no es poden fer. Ara, jo crec que no és viable en les actuals circumstàncies, no? No és viable, perquè, com he dit al començament, hi ha dues realitats que coexisteixen, però obviar-ne una d'elles és un error. I jo entenc que ell encapçala una candidatura que té, com diu el president Torrent, un suposat consens per ser votada. Molt bé, però aquesta és una realitat política, però hi ha una realitat jurídica, i és que ell, com a conseqüència dels seus actes, no de les seves idees, dels seus actes, té assumptes pendents molt greus amb la justícia, i per tant això ho ha d'afrontar, és el primer que ha d'afrontar. El primer és això, després ve l'altre. Primer, afrontar els deutes amb la justícia, i després l'altre. Això dificulta l'objectiu de quan abans millor tenir president i govern. Quin dispositiu hi ha preparat al voltant del Parlament, a la frontera, en diversos punts, fins i tot es parlava d'aeròdroms com el de Sant Fruitós de Bages, per detectar una possible tornada de Carles Puigdemont? Bé, aquí hi ha dues coses. Una, que ningú entengui que es pretén evitar que el senyor Puigdemont torni. Al contrari, és a dir, el senyor Puigdemont és un ciutadà espanyol... El que es pretén és detenir-lo en cas que torni. Quan abans torni millor, ell ja hauria d'estar aquí, per entendre'ns, no? El que hi ha és una ordre del Tribunal Suprem de posada a disposició de la justícia. Això diuen detenció, o recerca i captura, com vulguis, no? Però l'ordre del tribunal és aquesta persona que ha estat citada i ha marxat, doncs se l'ha de posar a disposició. Això vol dir detenir i posar a disposició, a no ser que hi vagi voluntàriament. Podria ser que aparegués i s'anés voluntàriament al jutjat. Escolti, vinc aquí que em prenguin declaració. Fantàstic. Però si se'l detecta a la frontera, se'l detecta immediatament. En el moment en què se'l detecti i se l'identifiqui, per entendre'ns, se l'identifiqui, l'obligació
dels cossos de seguretat, de tots, dels Mossos d'Esquadra, de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil, quan identifiquen una persona sobre la qual hi ha una ordre judicial de posada a disposició dels jutges, doncs la seva obligació és detenir-lo i portar-lo I per aconseguir això, això és així. s'ha reforçat amb més dispositius aquest... Bé, hi ha un cert reforçament de la vigilància, també per la importància del fet i per l'atenció que això genera. De quants agents però parlem? tampoc és una qüestió molt extraordinària. El que passa que sí que és cert que hi ha un reforç de les actuacions, però amb les dotacions de què disposa actualment els tres cossos. És que vostè pensi que entre els Mossos d'Esquadra, la Policia Nacional i la Guàrdia Civil hi ha molts agents a Catalunya. Però també vull afegir una altra cosa que algú s'ha oblidat. Seguim estant en un nivell 4 de risc antiterrorista. Tot això ha convertit el Parlament en un lloc amb molta atenció mediàtica de tot el món. Aleshores, clar, nosaltres també som responsables de la lluita antiterrorista. Per tant, a les clavegueres què hi busquen? Puigdemont o terroristes? Evidentment no s'hi busquen persones allà. És una pràctica habitual, quan hi ha esdeveniments molt importants en una institució, fer aquest tipus d'inspeccions en l'àmbit de la lluita antiterrorista. D'acord. I això és important també tenir-ho clar, perquè si no aquí al final barregem naps amb cols i... Li feia la pregunta anterior perquè avui La Vanguardia parla de l'arribada de 100 agents del grup de reserva i seguretat de la Guàrdia Civil des de Sevilla. Jo no en tinc coneixement personalment d'això, possiblement estic desinformat, però ningú m'ha informat d'això. Jo, en aquests moments, la informació que tinc, no estic desmentint això perquè no podria ser que jo no hagués estat informat encara, perquè seria una cosa d'organització operativa d'un cos policial i, per tant, si la direcció operativa considera que necessita més recursos, no m'ha de demanar permís a mi. Ho pot fer i després jo seria informat posteriorment. Això sempre va així i, per tant, no puc desmentir-ho. En aquests moments no em consta, per tant, tampoc ho puc confirmar. Roger Torrent va demanar dilluns, quan va proposar formalment Carles Puigdemont com a candidat a la investidura, una reunió amb Mariano Rajoy. En cap cas Rajoy acceptarà reunir-se amb Roger Torrent? Aviam, el president Rajoy, habitualment, amb la seva relació amb les comunitats autònomes, es relaciona amb els presidents de govern. És a dir, ningú entendria que ara, per exemple, per parlar amb Andalusia, en lloc de parlar amb la Susana Díaz, parlés amb el president del Parlament andalús. O per parlar amb el govern basc, en lloc de parlar amb Urkullu, parlés amb el president del Parlament basc. No es reuneix habitualment amb presidents de parlaments autonòmics, no és la seva funció. L'interlocutor és el president del govern. Però la situació actual tampoc és l'habitual. Sí, però esclar, el que tenim en aquests moments és una situació excepcional, efectivament, d'aplicació i vigència de les mesures emparades en l'article 155, on de fet el que es pretén és que això es torni a la normalitat. Què és el que esperem? Que quan abans millor el Parlament de Catalunya pugui escollir un president d'acord amb la legalitat democràtica vigent i aquest un govern. Quan això es produeixi, serà el moment en què les relacions es puguin restaurar de la manera més normal possible, i crec que això és el més lògic. És a dir, quan hi hagi president o presidenta de la Generalitat, Mariano Rajoy prendrà la iniciativa i s'hi reunirà? Bueno, no sé quin serà el mecanisme, però estic convençudíssim que quan hi hagi un nou president de la Generalitat, doncs aquest nou president de la Generalitat haurà de tenir relació també amb el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, segur. Per parlar de què? Sap que Carles Puigdemont va oferir un document amb 46 propostes, si no tinc mal entès. Fantàstic. Per parlar d'aquest document, per exemple? Tant de bo, perquè el govern espanyol hauria volgut treballar sobre aquest document i altres moltes coses, i precisament els problemes han començat a sorgir quan el president de la Generalitat va decidir no anar a les reunions que se'l convocaven de presidents autonòmics per parlar de finançament, d'un pla de la salut, és a dir, tots els temes que tenen a veure amb els pressupostos generals de l'Estat, que s'han d'aprovar. Tot això té una conseqüència directa sobre les condicions de vida de les persones, el ritme de l'economia, el creixement, l'ocupació, i el que vol el govern espanyol, i jo mateix com a delegat d'aquest govern, és poder tenir un interlocutor a la Generalitat amb el qual treballar dels aspectes, dels assumptes que afecten a les persones al dia a dia, en lloc d'estar aquí enfangats, embarrancats en un debat que no ha portat res de positiu, al contrari, ens ha portat ja conseqüències negatives en l'àmbit econòmic. Fins a quin punt hi podrà haver un diàleg franc, obert, entre les dues parts, mentre en paral·lel hi ha causes judicials obertes? És evident, ho he dit al començament, i negar-ho és una cosa complica l'altra. Hi ha consellers de l'últim govern que diuen que volen repetir, el cas de Jordi Turull, que tenen causes judicials obertes. Però jo crec que aquí, ara li donaré la meva opinió, jo crec que les persones hem de ser, que som adults, hem de ser responsables i conseqüents amb els nostres actes. Quan som valents per prendre certes decisions que sabem que tenen conseqüències, després també hem de ser valents per assumir les conseqüències. Aleshores,
una persona que vol tenir una responsabilitat política en la direcció d'un govern, el més responsable és que si té assumptes greus pendents amb la justícia, primer es dediqui a resoldre aquests assumptes i després torni a fer la tasca política. Especialment quan aquests assumptes són tan greus com els que en aquests moments hi ha sobre la taula. Però ells diran que la gent els ha votat. Sí, però això, clar, aquesta afirmació té un engany latent impressionant. Jo he sentit una frase del president, de l'expresident Puigdemont, que em va posar els pèls de gallina, no? Perquè va dir, concretament vull recordar literalment per no equivocar-me, va dir una cosa semblant a que els vots amb ell l'havien, diguéssim, exculpat de les acusacions que li formula la Fiscalia. Clar, això és una confusió tremenda que fa un dany impressionant al que és el funcionament de l'estat de dret i la separació de poders. Escolta, els vots de la ciutadania a un candidat o a una formació política no anul·len les causes judicials que pugui tenir aquella persona. No les anul·la, perquè són fets els que s'estan jutjant, no són idees, són fets. Aleshores, clar, quan diu, no, a mi com que m'han votat, m'han votat un 21% dels electors, tampoc no, perquè clar, ell era el cap de llista d'una formació política que té un 21% dels vots i 34 diputats. Molt bé. Les persones que han votat aquesta formació política, políticament estan recolzant aquesta formació política, però això no exculpa a la persona que encaixava la candidatura dels seus deutes pendents o comptes pendents amb la justícia. Si una cosa no té res a veure amb l'altra. És molt important separar una cosa de l'altra, perquè si no aquí fem una barrejada de coses que al final genera una confusió impressionant, no? Cal separar les causes judicials de l'actuació, de la qüestió política. Per això li feia la pregunta d'abans, perquè, òbviament, es poden seguir entrecreuant en els pròxims mesos i no sé si en aquest sentit... Però hi ha una manera que no passi això, que és separar. És a dir, hi ha alguns, jo he vist alguns exconsellers o exdiputats que han decidit apartar-se de l'àmbit polític mentre dura la seva defensa d'aquests casos socials, hem vist alguns casos concrets, no? Que han pres aquesta decisió, i altres que no l'han pres. Bé, qui està actuant millor aquí? Bé, jo no jutjaré a ningú, però n'hi ha uns que estan facilitant que la política catalana no quedi embarrancada ocupant-se de les seves causes judicials i altres que, de moment, volen barrejar-ho tot per fer la cosa més difícil i mantenir el conflicte obert. Escolta, jo crec que el pitjor que es pot fer en aquests moments, el pitjor servei que es pot fer a Catalunya en aquests moments és mantenir l'esperit de confrontació i de conflicte, perquè això no garanteix precisament que hi hagi normalitat a Catalunya. Llavors, què els està demanant a tota la gent que té causes judicials? Que deixin l'escó al Parlament com Joaquim Forn? Jo no demano això, no. El que demano és que es compleixi la legalitat. Si una persona compleix la legalitat i al mateix temps pot tenir una responsabilitat política i una cosa no és incompatible amb l'altra, que ho faci. Però s'ha de garantir que es compleix la legalitat. El compliment de la llei és el fonament de la democràcia. Això aquí alguns ho han confós. El compliment de la llei és el fonament de la democràcia. Si no es respecta la llei, no hi pot haver democràcia. És a dir, no hi pot haver democràcia sense respecte de la llei. I això és quelcom molt important, és com una mena de clau de volta que aguanta tot l'edifici, i els que no creuen en això ens han provocat molts problemes a Catalunya. I, per tant, aquí jo el que demano és això. Si vostè em demana, què demana el delegat del govern? Que es compleixi la legalitat democràtica vigent. Senyor Millo, vostè deia que quan hi hagi un nou govern plenament efectiu es deixarà d'aplicar l'article 155 de la Constitució. Segons xifres, no les hem pogut comprovar, però que ha donat Servidors.cat, que és una organització que agrupa funcionaris independentistes, l'aplicació d'aquest 155 ha suposat el cessament de 251 persones i la supressió de 24 organismes. En el moment que torni a haver-hi... Aquestes xifres són correctes? Sí, perquè són xifres que semblen molt grans, però vull recordar que la Generalitat té 220.000 funcionaris, a part del sector públic empresarial, que són 80.000 més, i que només de lliure designació, per tant són persones no funcionaris, sinó de lliure designació, n'hi ha més de 1.000. Aleshores, aquí el número que vostè dona són persones que estaven vinculades als gabinets dels consellers que van ser cessats. Hi ha 15 consellers, només que cada conseller tingués un gabinet de 10 persones, ja són 150, més els organismes que estaven directament relacionats amb tot el procés de la independència, de l'Institut, les ambaixades, tot això, que és el que s'ha cessat. Tota la resta, de fet, només s'ha intervingut pràcticament d'una manera clara amb les conselleries que tenen
o que gestionen competències que són competències que té l'Estat, no? D'acord. I interior i exterior. Per exemple? Interior i exterior. Són les dues conselleries que han estat més afectades per aquesta aplicació, perquè hi ha competències de l'Estat que havien estat envaïdes. La resta està funcionant amb total normalitat, la resta de conselleries. No s'ha fet cap canvi pràcticament, ensenyament, sanitat, agricultura, tal, excepte, evidentment, l'estaf polític de dalt de tot, que això va estar cessat. Si es recuperen aquests organismes que han estat suprimits, què farà el govern espanyol? No, insisteixo, el nou govern de la Generalitat, un cop constituït, d'acord amb la legalitat democràtica vigent, tornem a la normalitat. Què era l'objectiu del 155? Restaurar l'ordre. Un cop s'aconsegueix això i l'autogovern torna a estar en mans de les institucions elegides democràticament des de Catalunya, aquell govern ha de prendre les decisions. Nosaltres confiem plenament que el nou govern de la Generalitat no cometrà els mateixos errors que el govern anterior i que, per tant, les decisions que prengui seran ajustades a llei i llavors no hi ha d'haver cap problema. Vol dir que hi haurà persones... Obrir les delegacions a l'estranger és ajustat a llei? Si compleixen amb les funcions i les competències que té la Generalitat, jo personalment no hi veig el problema, però han de ser oficines que s'ajustin al compliment de les competències que té la Generalitat, no ocupar competències que té el Ministeri d'Exteriors o altres competències que no li són pròpies, o dedicar-se a fer campanya per la secessió o parlar malament d'Espanya. O sigui, clar, si es dediquen a fer coses que no s'han de dedicar, tornaríem a estar amb la mateixa hipòtesi que abans, no? Jo crec que això canviarà, realment, tinc la confiança de que canviarà, que no es tornaran a cometre els mateixos errors i que fins i tot jo crec que algunes de les persones que van ser cessades, que segurament que són bons professionals, doncs els nous consellers és possible que considerin que algú ha de tornar allà a fer la seva feina. I això dependrà del nou govern, que tindrà plenes competències d'acord amb aquelles que li atribueix l'Estatut i la Constitució. Senyor Millo, a banda de ser delegat del govern espanyol a Catalunya, vostè és també a l'executiva del Partit Popular Català. Són les 9 del matí, deixi'm que li robi un parell de minuts més per qüestions que afecten al seu partit. Els resultats del 21 de desembre no van ser bons per al Partit Popular, 4 diputats, 184.000 vots, quan, per exemple, l'any 2012 en van treure 471.000. 470, sí. En què han fallat? I m'agradaria saber si el lideratge de Xavier García Albiol al capdavant del partit està tocat. És una anàlisi que està fent el partit, tampoc em correspon a mi ara com a delegat del govern parlar en nom del Partit Popular. Soc membre de l'executiva, efectivament, i estem immersos en aquest procés d'anàlisi i reflexió perquè la llista de causes és complexa, és llarga, i és evident que el resultat no ha estat bo. Quan el resultat no és bo, un ha de fer molta introspecció, ha de veure on ha fallat, ha de fer autocrítica, si és necessari, i evidentment que en algunes coses el propi partit no ha fet bé, hi ha coses que són més de caràcter extern, però sobretot hi ha una qüestió principal, que és en la que estem treballant i analitzant, és per què, malgrat que hi ha una recuperació econòmica gràcies a un govern que està treballant, per què, malgrat que aquest govern, amb les mesures que ha pres, ha aturat un procés que estava perjudicant a Catalunya i tal, per què fins i tot, amb tot això que està valorat positivament per molta part de la població catalana, doncs hi ha hagut una decisió molt clara de donar-li el vot de la utilitat a una força política que no és la del Partit Popular Català. Mariano Rajoy... Aquesta és l'anàlisi que estem fent, però vull dir, crec que això requereix també temps de reflexió i prendre les mesures correctores per tornar a recuperar aquesta confiança. Mariano Rajoy, a Onda Cero, deia hem de tenir més presència a Catalunya. No sé si en aquest sentit, ahir, és una anècdota potser, però es presenten avui els resultats del Port de Barcelona. Ens va arribar primer un comunicat de premsa que ho presentava el Port i al cap d'uns minuts ens en va arribar un altre que venia el ministre de Foment a presentar-los. El ministre de Foment que ha anunciat ja un soterrament a Sant Feliu de Llobregat, la reforma de la Ronda Litoral... Aquestes inversions que s'estan anunciant des de l'inici de l'any són part d'un nou escenari? Íñigo de la Serna és com l'avançada d'una nova operació diàleg? Jo crec que hi ha una cosa que canviarà. A mi no m'agrada anomenar operació diàleg, perquè el diàleg ha d'estar sempre present en l'activitat política, sempre. Jo sóc un ferm defensor del diàleg i ho segueixo sent. Això no canviarà. Vaig dir abans que passés tot el que ha passat que el diàleg tornaria a ser la peça clau, però que els interlocutors serien uns altres. Això ho vaig dir en aquest mateix plató mesos abans que passés tot el que va passar. Sap què canviarà? Jo crec que aquí hi ha hagut durant molt temps uns que fan la feina i no fan màrqueting, per entendre'ns, i uns altres que no fan gaire feina i només fan màrqueting. És a dir, uns que fan fum i el venen i altres que fan la feina i no venen fum. Llavors aquí jo crec que alguna cosa ha de canviar. I sóc dels partidaris, és una qüestió que jo penso, que els catalans i les catalanes tenen dret a saber quina és la feina que fa el govern espanyol a Catalunya i quina és la importància i el valor que té
tota la presència de l'Estat a Catalunya i com això beneficia a les seves vides. Té dret a saber això. I això ha estat durant molt de temps una mica ocultat, no? Hi ha hagut més interès i més esforç en fer la feina que en explicar-la. I crec que en el món actual i en aquesta societat de la comunicació quasi bé és tan important explicar-ho com fer-ho, no? El primer és fer-ho, després explicar-ho. Alguns es dediquen només a parlar i no han fet mai res. I després molta gent els vota, no? Doncs clar, jo continuo pensant que cal fer la feina i explicar-la. Poder en aquest any veurem més explicació de la feina. Perquè algú li dirà, per exemple, a Ada Colau, que la Sagrera durant molts anys ha estat empantanegada i no hi havia explicacions. Sí, bueno, hi havia un cas judicial. Però hi havia un cas judicial, a més, i estava empantanegat judicialment. Ha fet un esforç l'actual govern, ho ha desencallat, ho ha posat en funcionament, cada pas que es dona s'ha d'informar el jutge, però això ja està obert, no? I la Sagrera, com hagués pogut dir, el quart cinturó. Sí, jo li podria fer una llista molt llarga, avui no podem, però estic segur que amb el temps podrem anar explicant tot allò que el govern espanyol fa en benefici de les condicions de vida dels catalans, que és molt i molt important. Escolti'm, com a membre també del Partit Popular, m'agradaria saber també la seva reacció després d'escoltar ahir Ricardo Costa a l'Audiència Nacional dient que el Partit Popular Valencià es va finançar amb diner negre. Home, tristesa, no? Perquè són companys de molt a prop, de València, és una cosa molt circunscrita pel que veig a la comunitat valenciana, hi ha coses que van passar fa molts anys, 2006, 2007, i crec que també aquí s'hi barregen també estratègies de defensa i tothom sap al que em refereixo, no? Jo crec que hi ha dues coses molt importants. Quan a dintre d'un partit polític, sigui el que sigui, algú té un comportament que està malament, ha de rendir comptes i ho ha de pagar. I sobretot és molt important que quan un partit polític detecta comportaments que no són regulars, les persones responsables d'això vagin fora. En aquests moments no hi ha ningú dels que estava suposadament implicat en aquests casos que formi part del partit i que tingui responsabilitat del partit. Francisco Camps és militant. Sí, però ell no està de cap manera demostrat que ell hagi fet actuacions d'aquestes característiques, malgrat que hem escoltat algú que l'acusa personalment. Jo segueixo confiant molt en la justícia, sempre ho he fet, i veurem finalment quina és la resolució que pren el jutjat i la respectarem com hem fet sempre. Perfecte. Senyor Enric Millo, gràcies per atendre'ns avui als matins de TV3.